Bon dia, avui vaig a decidir de fer, de cada vegada que la gent del meu entorn, de la meva, que està al meu costat, que treballa dins la feina o dins el carrer o una cosa com aquesta, cada vegada que jo vaig a tenir un comportament en paraula, en agressió, en moviment, per explicar les circumstàncies o per justificar la meva existència directa o indirectament. Cada vegada que jo vaig a veure això, també, si una persona me diu una cosa que, vine, madame, vine a fer l'amor amb mi, o bé, o per la meva orientació, el meu llor, la meva masculinitat, que ja va anar més lluny, jo vaig a decidir que jo vaig a fer una resposta diferentment. Cada vegada que una persona o moltes persones o una colla o una cosa com aquesta, jo vaig a fer encara més. Per exemple, avui jo vaig a fer els ulls per referència a la meva influència per les PD, per les màriques, i també per el costat de l'est de l'Orient, que és una influència que tinc i que estic molt content i que després és l'únic que jo puc fer i que jo trobo que per mi és millor. Si jo faig aquesta cosa com a resposta, avui jo penso que és una bona resposta, perquè això la fer així, no? Doncs ja és una cosa que jo penso que està bé. Avui ho vaig a fer tot sol. Vaig a veure dos gais molt macos, perquè la meva construcció després de la no vida, de la vida de zombi, tot això, a la grande, on tothom coneix bé que és la grande, la bona, la única, tot això. Després, la deconstrucció i la construcció està molt influenciada per les feministes, per les mariques, i també abans de la meva vida jo l'havia amagat, les meves influències, doncs també per això jo vaig a fer com resposta a aquesta gent, a aquestes coses, a aquests especialistes i experts que mireu com està el barri nord i molta gent. Doncs, com són molt experts, jo li vaig a dir la darrera vegada que pot ser el que necessita el barri nord són 4.000 professionals catalans de l'escola catalana per fer una cosa diferent de lo que se fa així. Doncs aquesta és la meva resposta també, i vaig a la feina i això és tot. Doncs avui em sap per les mariques, per les dones, per molta gent, moltes influències, i que estic molt content i que simplement no tinc la testosterona i tot això perquè tinc 33 anys, i això també és la pèrdua del temps que me fa molta mal, i que perquè he perdut tota la meva infantesa i l'adolescència, i és per la meva estimada també que m'ha fet aprendre que cada temps de la vida és important, i com la meva ha estat molt mal i trobo molt de més gent que no l'agrada i jo m'amago, doncs això és tot. 5 minuts, sang, la mà, les mans, la llum. Adéu.